Anglaterra va guanyar la Copa del Món l'any 1966. La victòria, aconseguida amb un gol que potser va entrar o no, els posava a l'Olimp del món del futbol, tenint a les mans el trofeu que tot futbolista i tota selecció vol afegir a les seves vitrines. Bé, això no sempre havia sigut així. Els inventors del futbol es van negar a participar en les 3 primeres edicions del torneig organitzat per la FIFA i quan hi van anar per primera vegada, les coses no van acabar del tot bé. 100 històries de futbol. Episodi 5. Regne Unit versus FIFA. Aquesta història té bastants capítols, així que comencem pel principi. A finals del segle XIX, el Regne Unit ja portava un parell de dècades amb les seves pròpies federacions, lligues i tornejos entre seleccions. Entre ells mateixos, evidentment. L'esport que ells havien inventat creixia exponencialment per tot el món, sobretot al continent europeu, i això implicava la necessitat de crear un organisme que ho regulés. Quan els britànics van ser presentats amb aquesta possibilitat, no van voler unir-se, al·legant que el Consell de la Football Association no pot veure els avantatges d'una federació així. El líder de la FA en aquell moment era un nom que ja coneixem, Arthur Kinnaird. Amb la negació del Regne Unit, uns quants països van tirar endavant la creació de la FIFA pel seu compte. El 21 de maig del 1904 es van reunir a París representants de França, Bèlgica, Dinamarca, Holanda, Espanya, Suècia i Suïssa. Alemanya es va unir via telegrama i la FIFA va ser creada, amb Robert Guerin com a primer president. La FIFA seria l'única responsable d'organitzar partits internacionals, que serien jugats amb les normes que havien heredat dels britànics. Un any més tard, gràcies a la insistència del belga Edouard de la Veyelle, el Regne Unit va acceptar unir-se. Uns quants anys després va esclatar la Primera Guerra Mundial i la tensió política es va traslladar al futbol. Les federacions del Regne Unit exigien que les d'Alemanya, Àustria i Hongria fossin expulsades de la FIFA com a càstig pel seu rol durant el conflicte bèl·lic. Els seus desitjos no van ser concedits i van decidir marxar en protesta. La relació amb Odi no ha fet més que començar. Els Jocs Olímpics del 1924 a París van ser els primers en què el futbol seria organitzat per la FIFA i els britànics van tornar a entrar-hi poc abans de l'inici. Tot estava arreglat? Ni de bon tros. Els ideals olímpics que s'havien construït des de ja feia uns quants anys deien que els jugadors havien de ser amateurs. El futbol començava a professionalitzar-se a poc i la FIFA havia de donar una solució. La van trobar amb la proposta de les compensacions econòmiques. Bèlgica ho havia començat a fer el 1921, pagant a jugadors pels salaris perduts i despeses, i altres federacions no van trigar a sumar-s'hi. Bàsicament, una solució per a poder barrejar l'amateurisme i la professionalització sense tenir massa maldecaps. Els britànics no hi estaven d'acord. Ells defensaven que qualsevol jugador que rebés un sou per jugar a futbol era un professional i no estaven disposats a participar en un torneig que no ho considerés així. La FIFA no va cedir i el Regne Unit, juntament amb Dinamarca, va abandonar la competició. El pacte de pau havia durat poc. Els Jocs Olímpics es quedaven momentàniament sense la participació de les dues seleccions finalistes als anys 1908 i 1912. Iniciant el seu exili autoimposat, tampoc van participar en els Jocs Olímpics del 1928. Totes dues edicions van ser guanyades per la selecció uruguaiana. Sense la Copa del Món encara inventada i amb la FIFA al capdavant del torneig, l'Uruguai va comptar aquelles medalles d'or com a campionats del món. Avui llueixen 4 estrelles a la samarreta, 2 per guanyar la Copa del Món i 2 per guanyar els Jocs Olímpics. El 1930 es va presentar la primera Copa del Món, jugada a l'Uruguai com a premi per ser els vigents campions olímpics i per celebrar el seu centenari com a nació. Els britànics, que no formaven part de la FIFA, ni volien ser-ho, tot sigui dit, ni es van plantejar travessar tot l'Atlàntic per jugar contra seleccions a qui consideraven futbolísticament inferiors. Ells ja tenien la seva pròpia competició internacional, el British Home Championship, que competia en Anglaterra, Escòcia, Gal·les i Irlanda. La FIFA va intentar convèncer les federacions britàniques de participar en les 2 següents edicions del torneig que acabaven de crear. La participació dels creadors de l'esport també els donava un estatus i legitimava la seva gallina dels ous d'or. Malgrat oferir desplaçament gratuït i classificació automàtica, la resposta no va canviar. Que la Itàlia feixista de Mussolini i els seus grans amics històrics a França fossin els hostes, potser va ajudar una mica en la decisió.
Malgrat això, Anglaterra sí que va viatjar a França poc abans de la Copa del Món del 1938 per jugar un amistós contra la selecció francesa. Van guanyar i van tornar a casa. Abans de continuar, hem d'agafar un petit desviament per parlar d'un moment que, malgrat no formar part de la disputa que els britànics tenien contra la FIFA, va passar a la història com un dels més foscos de la selecció anglesa. Dues setmanes abans de l'amistós contra França, els anglesos havien fet una parada a Alemanya. Els dos països van jugar un partit a l'Olympiastadion de Berlín, construït 2 anys abans per acollir els Jocs Olímpics. Era un partit organitzat per polítics amb fins purament estratègics. Hitler volia fer propaganda del nazisme i els britànics intentaven tenir controlada una situació que explotaria un any més tard. Els jugadors anglesos s'estaven preparant al vestuari quan van ser informats de que havien de fer la salutació nazi durant l'himne alemany. Tots ells van respondre que no ho farien, i el capità Eddie Hapgood va regalar un seguit de frases molt poc respectuoses al membre de la federació que ho havia comunicat. Stanley Matthews, que formava part d'aquell equip, recordava que el vestuari estava caòtic i molt neguitós. Minuts més tard, el mateix membre de la federació va tornar, i no per respondre a Hapgood, sinó per dir que l'ordre d'alçar el braç venia directament de Sir Neville Henderson, l'ambaixador britànic a Alemanya. La justificació, no cal dir-ho, era que no convenia agitar la situació política entre els dos països. Els jugadors, reticents, van accedir, i Joseph Goebbels i Hermann Göring van veure des de la llotja com els 11 anglesos feien la salutació nazi. Que la selecció alemanya perdés per 3-6 no els hi devia importar gaire. L'únic que s'hi va negar va ser Stan Cullis, imitant el gest que el seu compatriota Jack Kirby havia fet 4 anys enrere. Ell també va rebutjar les ordres dels diplomàtics britànics durant una gira que el Derby County va fer per terres germàniques. Cullis, que havia de ser titular aquell dia, va passar a no ser ni tan sols convocat en qüestió de minuts. Anys més tard, es convertiria en entrenador i lideraria el Wolverhampton durant la seva època daurada. Després de la Segona Guerra Mundial, tot era diferent. Moltes coses van canviar i la posició del Regne Unit respecte a la Copa del Món va ser una d'elles, unint-se novament a la FIFA l'any següent. La FIFA estava tan contenta de tenir les federacions britàniques en el seu torneig que va oferir 2 places a les illes. Els 2 primers classificats en el British Home Championship del 1949-1950 anirien al Brasil a jugar a la Copa del Món. 2 places a disputar entre 4 països. Potser la FIFA va cedir una mica. Anglaterra i Escòcia quedarien, amb tota probabilitat, en les 2 primeres places. El bitllet estava pràcticament assegurat, però els escocesos van comunicar que ells només acceptarien la classificació si quedaven primers. Havien guanyat la darrera edició del campionat i tenien la confiança pujada. Després dels 2 primers partits, els pronòstics es van complir. Tant Anglaterra com Escòcia van guanyar contra Gal·les i Irlanda. Els pobres irlandesos van rebre 2 grans golejades, perdent 8-2 contra Escòcia i 9-2 contra Anglaterra. Els anglesos ja tenien la classificació assegurada, però els escocesos havien de guanyar i quedar primers segons la norma que ells mateixos s'havien imposat. El partit final enfrontaria les 2 seleccions a Hampden Park, a Glasgow. En aquell moment no s'havia instaurat la diferència de gols, així que tècnicament totes 2 seleccions serien guanyadores en cas d'empat. 11 anys abans hi havia hagut 3 guanyadors. Vés a saber què hauria passat si una cosa així s'hagués repetit. En un estadi amb més de 130.000 aficionats, Escòcia només necessitava empatar, però Anglaterra tenia altres plans. El partit va ser aferrissat i es va decidir per un gol de Roy Bentley que donava la victòria als anglesos. Escòcia va quedar segona i, segons les seves pròpies normes, fora de la Copa del Món. L'orgull de la Federació Escocesa els privaria de participar en la seva primera Copa del Món? Poc després de la derrota a Hampden Park, diaris i aficionats demanaven que Escòcia anés al Brasil. Inclús el capità anglès Billy Wright i el president de la Federació Anglesa, Stanley Rose, personatge a qui també hem conegut ja, deien que els seus veïns havien de reconsiderar la seva decisió. Al cap i a la fi, una plaça al torneig portava el seu nom. El president John Lamb deia que s'havia de rectificar i participar, mentre que el secretari en cap George Graham, qui havia tingut la idea de no anar si no quedaven primers, estava ferm a quedar-se a casa i escoltar els partits per la ràdio. Sense arribar a cap acord, el comitè executiu de la Federació Escocesa es va reunir 4 dies després de la derrota, prenent la decisió final de no participar. La Federació Brasilera va intentar persuadir els escocesos oferint pagar el viatge i suggerint uns quants amistosos abans de l'inici del torneig, però no va funcionar. La FIFA va intentar donar la plaça a altres seleccions que s'havien quedat fora,
però tampoc van tenir èxit. Qui sí que va anar va ser Anglaterra, que portava l'etiqueta de favorit. Ells eren els creadors del futbol modern i tenien a la seva plantilla dos dels millors davanters de la seva història, Tom Finney i el ja esmentat Stanley Matthews. Matthews faria història uns quants anys més tard en ser el primer guanyador de la Pilota d'Or, l'any 1956, i per ser l'únic jugador nomenat cavaller mentre estava en actiu. La Federació Anglesa dels anys 50 i alguns dels seus jugadors els tornem a veure en un altre episodi. Els anglesos es jugaven el pas a la següent ronda amb Espanya, Xile i els Estats Units. I en el primer partit tot semblava anar bé. Va ser a partir del segon que les coses es van començar a tòrcer. 2 derrotes per 0-1 van enviar els anglesos cap a casa. Especialment dura va ser la derrota contra els Estats Units, que continua sent recordada com una de les sorpreses més grans de la història de l'esport. L'entrenador dels Estats Units, Bill Jeffrey, havia dit que no tenien res a fer contra Anglaterra, i el diari anglès Daily Express havia escrit que seria just donar 3 gols d'avantatge als nord-americans. Joe Gagens, un jugador semiprofessional que es guanyava la vida rentant plats, va marcar el gol nord-americà. De fet, tot l'equip dels Estats Units estava format per jugadors amb feines fora de l'esport. Hi havia mestres d'escola, conductors de funeràries, carters... Un jugador no va poder anar perquè no li van deixar agafar la baixa a la feina. Gagens, que era haitià, era un dels 3 jugadors de l'equip que no tenia passaport nord-americà. En aquell moment, els jugadors no nacionalitzats que expressaven el seu desig de ser-ho podien jugar amb la selecció. No obstant això, Gagens mai va aconseguir ser ciutadà yanqui. La reacció a la premsa anglesa va ser menor de la que es podia esperar. Els diaris no tenien massa espai per parlar dels esports, i la derrota de l'equip de críquet contra les Índies Occidentals, una altra sorpresa històrica, va ocupar gran part de la secció esportiva. Després del partit, es van alimentant un mite popular que deia que els mitjans britànics es pensaven que el resultat 2-0 era un error i havien imprès un 10-1 favorable als anglesos. La història és falsa, però segur que més d'un va pensar que el marcador estava malament. Stanley Matthews no va jugar els 2 primers partits perquè estava de gira pel Canadà i es va considerar que el seu talent no caldria fins als partits decisius. Va poder jugar contra Espanya, veient com la seva selecció era eliminada tot just començar. Alf Ramsey, el lateral dret, no destacava gaire per la seva habilitat amb la pilota, però tenia una gran intel·ligència per entendre el joc. El seu nom va quedar per sempre gravat en la història del futbol anglès quan va entrenar la selecció durant la Copa del Món del 1966, guanyant la final contra l'Alemanya de l'Oest. Anem al 1954. Suïssa seria la seu del torneig i les illes britàniques tornaven a tenir 2 places. Anglaterra va tornar a quedar primera en el British Home Championship d'aquell any, seguida d'Escòcia en segon lloc. Es repetiria la mateixa història? Doncs no. La Federació Escocesa va llançar a la brossa la idea que els havia deixat a casa 4 anys enrere. Van fer les maletes i van anar cap a terres suïsses. Plens d'il·lusió pel debut, el somriure va desaparèixer ràpidament dels rostres dels jugadors escocesos, que van veure com en els 2 partits que van jugar van encaixar 8 gols i no en van marcar cap. La derrota per 7-0 contra l'Uruguai encara és la seva pitjor marca històrica en una Copa del Món. Els anglesos van tenir més sort, podent arribar als quarts de final. La selecció uruguaiana els esperava, eliminant-los també de la competició. Aquelles 2 Copes del Món van servir perquè els britànics veiessin que al món hi havia seleccions que jugaven al futbol millor que ells i que els seus aires de superioritat no tenien cap mena de fonament. En aquest punt podem entendre que el Regne Unit i la FIFA havien fet les paus, oi? Les seves seleccions participaven en les competicions i no havien marxat des de la seva darrera incorporació. Però la realitat és que les paus eren a mitges. És cert que per part dels britànics tot ja estava normalitzat, però la FIFA devia guardar una miqueta de rancor als fundadors del futbol. Quan la Football Association va celebrar els seus 90 anys d'existència, van voler organitzar un partit contra els millors jugadors d'altres països. La FIFA va encarregar-se de la selecció de l'equip que s'enfrontaria als anglesos, però només va incloure jugadors europeus i, sobretot, no va validar el partit com a oficial. El partit el van dominar els jugadors europeus, però Anglaterra va treure l'orgull i van acabar empatats a 4. 2 jugadors catalans del Futbol Club Barcelona, Andreu Bosch i Estanislau Besora, estaven a la banqueta i no van jugar cap minut. Però el català Joaquim Navarro, propietat del Real Madrid, va ser titular. Per jugar en aquell partit, va acabar tenint el sobrenom de FIFO. De fet, les substitucions només estaven permeses en cas de lesió, i això va portar a una discussió durant el partit.
L'equip d'europeus volia canviar el porter poc abans de la mitja part i fer entrar el iugoslau Vladimir Beara per l'austríac Walter Zeman. L'àrbitre, l'anglès Benjamin Griffiths, no ho va autoritzar i es va formar un altercat a la gespa. Griffiths es va justificar dient que havia vist el porter saltar sense cap mena de problema i que no creia que hi hagués una lesió. Fins que un metge va dir el contrari, no es va permetre el canvi. En aquell moment, la selecció mai havia perdut a casa contra un rival de fora de les Illes Britàniques i evitar la derrota també va ser motiu de celebració. El rècord d'imbatibilitat no duraria gaire, com ja veurem més endavant. Deu anys més tard es commemorava el centenari de la Federació Anglesa i aquest cop la FIFA va ser més amable. Wembley va ser seu d'un partit d'estrelles tant europees com sud-americanes. Lev Yashin, Jaume Santos, Ferenc Puskás, Eusebio i Alfredo Di Stéfano lideraven l'anomenat Rest of the World. La gran absència era Pelé, que no va poder participar perquè el Santos no el va deixar. Anglaterra començava a construir l'equip que els faria campions del món 3 anys més tard, amb el talent de jugadors com Bobby Moore, Bobby Charlton, Jimmy Greaves o Gordon Banks, entre d'altres. La FIFA també va prometre que aquest cop tots els jugadors suplents jugarien la segona part. Ferenc Puskás, Uwe Seeler, Jim Baxter, Luis Eizaguirre i Milutin Šoškić. Aquesta norma va beneficiar els anglesos, que no van poder marcar Yashin durant la primera part, però que van marcar 2 gols a Šoškić en la segona. De fet, l'actuació de Yashin va reafirmar-lo com el millor porter del món i el va ajudar a rebre la pilota d'or uns mesos després. L'actuació de Greaves també va ser especialment lloada, amb força gent considerant-la la millor de la seva carrera. Ell mateix feia broma després del partit dient que hauria pogut marcar 6 gols si no fos per Yashin. Sí que va enviar la pilota a la xarxa en l'últim minut de partit, donant-li la victòria als anfitrions per 2-1. Alf Ramsey és l'única persona que va participar en tots 2 partits, un com a jugador i un com a entrenador. Després de dècades d'estira i arronsa, semblava que per fi el món del futbol havia aconseguit la pau entre els fundadors i els actuals reis. Ara el problema que tenien els britànics era tornar a dominar la gespa. Deixant de banda la Copa del Món del 1966, els èxits futbolístics de les seves seleccions eren escassos i amb molts anys de diferència. L'últim capítol d'aquesta història ens situa a la Copa del Món del 1974. Anglaterra no es va classificar, però Escòcia sí. Els escocesos no van passar de la fase de grups, però van marxar a casa sense haver perdut cap partit i empatats a punts amb el Brasil i Iugoslàvia. Els brasilers havien marcat un gol més que els escocesos, i això els hi va donar el bitllet a la següent fase. De les següents edicions de la Copa del Món, Escòcia va aconseguir classificar-se únicament a 4. En totes elles va quedar eliminada a fase de grups. Cap de les dues seleccions ha guanyat cap títol important des del triomf anglès l'any 1966.